Bé, bon dia. Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a Tivissa. Jo sóc la Montse Perelló, la primera tinent d'alcaldia i la regidora de Cultura. I bé, anem a fer aquesta activitat emmarcada dins de les terceres jornades de les ponències sobre la baronia d'Entença. Unes jornades que ja fa, doncs, la tercera, no sé quin any, ara ja no recordo les primeres, però cada 2 anys. Cada 2 anys, per això dic que ja fa uns anys, i que naix d'aquesta iniciativa dels diferents centres d'estudis, no? I per tant, ens hem conegut gent de Falset, de l'Hospitalet, de Garcia, de Mora, gràcies a la vostra, no? Perquè esteu uns quants a la vostra iniciativa. Gràcies per tirar-ho endavant, tindreu el recolzament dels ajuntaments com sempre, i avui un goig que el CERE, Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre, hagi organitzat aquesta. Tenim a l'Agustí Jardí, que ara us parlarà, que ja el coneixeu sobradament de totes... Ell és l'artífex a Tivissa de que això també sigui possible. I també tenim el Jordi. Ell és historiador i ha fet una recerca, i està fent una recerca sobre l'església. Perquè ell ens ho descobrirà, però ens sentim orgullosos d'aquest patrimoni que en tenim molt a Tivissa, però aquest especialment la nostra església, que està dins de l'altra, que el Jordi ens descobrirà i es descobrirà altres coses de la nostra església. Per tant, res més, sigueu molt benvinguts i ara passo la paraula a l'Agustí Jardí. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Com ha dit la Montse, això són ja les terceres jornades que fem sobre la baronia d'Entença. La baronia d'Entença era tot el territori que durant tota l'època medieval, al qual perteneixia a Tivissa. Eren bàsicament els castells de Tivissa, de Mora, de Marçà, de Falset i de Pratdip. Aquest territori va néixer al segle XII i va durar fins al segle XIX. Hi ha un succés que passa al segle XV, que es crea el comtat de Prades i llavors la baronia d'Entença queda annexionada en el comtat de Prades. Avui, en aquestes terceres jornades de la baronia, que ja se n'han fet 2 més, hi ha un seguit de conferències i de visites que ja s'han començat, són 7, i avui ens toca aquí a Tivissa. Avui aquí a Tivissa farem una visita, en principi és una visita sobre la Església de Tivissa, com un edifici gòtic contemporani de l'Hospital de l'Hospitalet de l'Infant, que també és d'estil gòtic. Una mica per comparar diferents 2 edificis de l'època que es van construir al mateix temps. I a part també es parlarà de la història del comtat de Prades, perquè aquest any se celebra el 700è aniversari de la seva creació i això també ens dona peu a introduir-hi aquest element commemoratiu dintre d'aquestes terceres jornades. Bé, i ara ja passo la paraula ja us hem presentat en Jordi Marquès. En Jordi Marquès té orígens familiars aquí a Tivissa, pràcticament és tivissà, però... I ell ha estudiat història i és historiador i s'ha dedicat aquests darrers temps a estudiar molt bé l'església de Tivissa i altres temes relacionats amb la història. Penso que serà una visita que coneixereu coses que segurament mai havíeu sentit i això entra dintre d'aquest programa de difondre el patrimoni i la història tan rica que tenim aquí. Bé, gràcies. Gràcies a tothom per venir. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies. Se sent? Se'ns sent bé? Sí? Això va baixant.
ja ho arreglarem. Va, som-hi. Com us deia, benvinguts. Moltes gràcies, Agustí, moltes gràcies, Montse, per la presentació. Suposo que us heu apuntat, havent llegit el títol de lo que farem avui, que parla de les muralles de Tivissa i de la Iglésia, en un moment molt concret que parla el títol durant el temps del primer i segon comte de les muntanyes de Prades. Per tant, vaig estudiar història i això, els historiadors tenim una cosa, i és que la qüestió cronològica... No? Hauria de canviar Com us deia, els historiadors tenim una mania, i és la mania que tenim de posar dates a les coses. I per tant, considero que abans de començar a parlar de les muralles i abans de començar a parlar de quan arribarem a l'església i parlar de com se va construir la església, hem de fer aquí una explicació precisament de com ha evolucionat Tivissa al llarg dels anys i sobretot a partir del segle XII per entendre primer això que veiem aquí, que és un tram de muralla de Tivissa, i després també per entendre per què la església de Tivissa és com és, està al lloc on està i per tant posar en context tot allò que anirem explicant. Tivissa, al segle XII, a principis del segle XII, formava part del territori del que s'anomena el Culim de Tortuixa, és a dir, del territori administratiu que depenia de la ciutat musulmana de Tortosa. Al llarg del segle XII, els comtes de Barcelona, Ramon Berenguer III ja, va començar unes actuacions de conquesta, de voluntat d'ampliar els territoris cristians cap al sud, com a continuació ja el que havien fet els seus avantpassats, ja des del segle IX, segle X, segle XI. En aquell moment la frontera entre els territoris cristians i els territoris musulmans estava situada més o menys on actualment està les comarques del Penedès, a l'Baix Penedès, més o menys, vull dir, perquè ens fem una idea. L'any 1116, Ramon Berenguer III conquereix Tarragona, amplia, per tant, els territoris de la Casa Comtal de Barcelona una miqueta més cap al sud, més o menys se situaven entre el que actualment podria ser Cambrils, més o menys. Ramon Berenguer III no va tindre més temps de fer res, perquè es va morir, i son fill, Ramon Berenguer IV, una vegada va agafar la dignitat comtal, va continuar en esta política expansionista que tenia son pare. I entre altres coses, el que va fer va ser continuar les campanyes militars cap al sud, continuant el que havia fet son iaio, el que havia fet son pare. L'any 1148 conquereix Tortosa i estableix un nou territori que pertanyia a la Casa Comtal de Barcelona, que l'estableix entre el Coll de Balaguer i el riu Ulldecona, el que actualment és el riu Sénia. L'any 1149 conquereix la ciutat de Lleida, estableix també tot un territori més cap al nord que s'annexiona a lo que ja pertanyia als comtats cristians cap a la zona de Balaguer i per tant zona ja Urgell, Prepirineu, etc. I quedava una franja. Es va quedar entre Lleida i Tarragona, es va quedar una franja de terra que encara pertanyia als musulmans. Se va establir un pacte de no agressió durant uns anys entre el comte Ramon Berenguer III i el cadí musulmà que hi havia en aquell moment, establert com a plaça forta a Siurana. Per tant, durant uns anys, els exèrcits cristians van pactar de no agredir el territori que encara quedava en mans dels musulmans. Fins que el 1153 aquesta treva s'acaba i Ramon Berenguer IV decideix, en col·laboració amb els templers, conquerir el territori que li faltava per acabar de construir, diríem, este puzzle, que a partir de 1153 ja és la totalitat del territori que actualment és el Principat de Catalunya.
Per tant, a partir del 1153 ja tenim tot el territori en mans de la Casa Comtal de Barcelona. Tivissa formava part d'este territori. Tivissa en aquell moment passa a mans dels templers i aquí ara us aniré passant i aniré passant aquí com si fos una... Per què? Al revés. Molt bé. Tivissa passa a formar part dels templers. Posteriorment, i molts poquets anys després, per qüestions també per qüestions de voler el comte de Barcelona afavorir a tots aquells senyors feudals que l'havien ajudat durant els processos de conquesta cristiana, passa a formar una baronia i la dona a la família Castellvell. Els teniu aquí. Els primers anys a Tivissa estan els Castellvell, està Albert de Castellvell com a senyor de Tivissa. Posteriorment, l'últim Castellvell, Albert de Castellvell, mor sense descendència. Hi havia un pacte que si algun dels barons de Castellvell moria sense descendència, automàticament aquell territori passava a formar part del comte o del rei en aquell moment ja, del comte rei. Se mor el Castellvell sense descendència i hi ha un document del 1324 i de fet això és el que estem commemorant aquest any 2024-2025, que són els 700 anys de la Constitució del Comtat de Prades. El rei Jaume II, el rei el que fa és que dona la baronia d'Entença, dona la baronia d'Entença al senyor d'Entença. Constitueix una nova... M'he avançat una miqueta, He tingut un lapsus i m'he avançat una miqueta. Passa la baronia al senyor d'Entença per una qüestió hereditària. Hi ha l'últim Castellvell, que l'únic que és una filla, per tant no pot passar a nivell hereditari, no pot passar el seu territori a un fill mascle, que és el que corresponia en aquell moment. La seva filla se casa en una Entença. Per tant, tot aquest territori que actualment ocupa Tivissa passa a mans dels Entença. El 1324, l'últim baró d'Entença se mor sense descendència i d'acord amb els pactes que tenia amb el rei, aquest territori passa a mans del rei, en aquell moment Jaume II, net del famós Jaume I. I tenim un document, i de fet és el que us deia, el que estem commemorant aquest any, els 700 anys, l'any 1324, signa un document el rei Jaume II que diu que per expandir, per a fer més gran el seu amor patern cap al seu fill, constitueix un comtat, perquè vol que el seu fill segon, en aquell moment era Berenguer, tingui la dignitat comtal, com que no pot ser hereu, no podrà ser rei, perquè era segon fill, vol que tingui una dignitat nobiliària superior a el que li hagués correspost. I diu, com que tenim aquell territori que ha vingut cap a mans nostres perquè l'últim baró havia mort sense descendència, constitueixo un comtat nou a les muntanyes de Prades i li dono al meu fill Berenguer. Què contenia este territori? Contenia tot el que són les muntanyes de Prades, Siurana inclòs, en diferents castells i poblacions que hi havia en aquell moment, i també agafa tot el territori que pertanyia als Entença. Recordeu que tot això d'aquí ve dels Entença. Entre altres llocs, Tivissa, el castell de Tivissa, juntament amb el castell de Marçà, el castell de Garcia. Per tant, tenim constituït aquí un comtat, el comtat de Prades, que està en mans de l'infant Berenguer, i Jaume II tenia un altre que es deia Pere, que en aquell li va donar, en herència, li va donar el comtat d'Empúries. Per tant, tenim un fill del rei, el tenim a les terres del sud, i un el tenim a les terres del nord, el que més o menys actualment seria la zona de la comarca de l'Alt Empordà, la part de la costa, per fer-nos una idea, per situar-nos a nivell de territori. Molt bé. No sabem per què, perquè no s'ha trobat cap document que ho pugui explicar, no sabem per què, però entre els dos germans hi ha un pacte d'intercanvi dels territoris. Berenguer, que era comte de les muntanyes de Prades, canvia en son germà Pere els comtats. I, per tant,
Pere passa a ser també de les muntanyes de Prades. Això passa al 1342. I diríem que per això estem avui aquí. Vale? Per això avui hem començat la visita aquí al portal de Tivissa. Vale? I l'hem començat aquí perquè, com us deia abans, els que sou d'aquí a Tivissa ja ho coneixeu, però els que no sou de Tivissa, això és un tram de muralla de Tivissa. I una de les entrades, i a més una de les entrades principals que tenia Tivissa, que era el portal, este portal d'aquí, perquè és la carretera, els que heu vingut per la C12, és l'avinguda des del riu i que a més la via de comunicació entre Lleida i Tortosa. L'altra via d'entrada a Tivissa estava per la part que és el portal de l'Era, que era l'altra sortida, diríem, per l'Hospitalet de l'Infant, tot i que en aquell moment, ja ho parlarem, l'Hospitalet de l'Infant no existia. No existia una altra cosa. I avui estem aquí. Per què estem aquí? Mireu, ens hem de situar al segle XIV. I al segle XIV, i durant gran part de l'edat mitjana i l'edat moderna, a totes les persones nobles que pertanyien a la noblesa, hi havia una cosa que els agradava moltíssim, i era tota la qüestió protocolària. I clar, suposo que haureu sentit a parlar tots de que durant l'edat mitjana, i de fet, moltes vegades se parla de l'edat mitjana, però fins al segle XIX hi havia una cosa que es deia feudalisme. No sé, suposo que us sona això del feudalisme. I quan parlem de feudalisme, moltes vegades pensem això, en grans castells, grans senyors que feien grans festes i totes aquelles coses que hem vist a les pel·lícules, però el feudalisme no és això. Això surt a les pel·lícules. El feudalisme se diu així perquè és una paraula que ve del llatí que significa pacte. Foedus, en llatí significa pacte. I això és la base del feudalisme. I la base del feudalisme és este pacte que s'establia entre un senyor, que s'anomenava el senyor eminent, i els seus vassalls. És a dir, totes aquelles persones que li devien obediència i no només obediència, que li devien una cosa molt important i diríem que quasi més important que l'obediència, que era el fet de donar-li rendes, és a dir, de pagar-li el que actualment coneixem com a impostos. En feudalisme no es pagaven impostos als senyors, sinó que es pagaven rendes, parts de la collita, etc. Ara no ens estendrem en això perquè no és fa bé i no és el moment de parlar de rendes. Però per a fer tot això s'havien de fer uns actes protocolaris. I això d'aquí era tan o més important que el paper per escrit que digués que aquell castell, que aquell territori, que aquella vila pertanyia a un senyor determinat. I al 1342, quan hi va haver este bescanvi entre germans dels comtats que us explicava abans, s'havia de representar protocolàriament la presa de possessió del nou comte de les diferents viles de les quals passava a ser el senyor eminent, és a dir, passava a ser el seu comte i era, per tant, la persona a qui li devien obediència i a qui, a partir d'aquell moment, li havien de pagar les rendes. I clar, tenim el document que ens explica com va ser tot això. I ja us explico com va ser. A partir d'aquí començarem ja la visita. L'infant Berenguer, el primer comte de Prades, és a dir, aquell que se n'anava cap a Empúries, ell no vivia aquí. Vivia entre Barcelona i altres llocs. I diu, nomeno un notari que em farà de representant a tot aquest procés de presa de possessió de mon germà de les noves del nou comtat. És un senyor que es diu Berenguer de Jorba. Abans de Berenguer de Jorba és la persona encarregada de representar a l'antic comte en aquest procés, en aquest protocol de presa de possessió de son germà com a nou comte de Prades. I què fan? La presa de possessió és una presa molt simbòlica, és a dir, és l'entrada del nou comte als territoris de les muntanyes de Prades. I això ho fan a Falset. El primer lloc on ho fan és a Falset. Ens hem d'imaginar Porrera, sabeu on està, no?
Ens hem d'imaginar Porrera, el coll de Porrera, és a dir, a una de les fronteres o dels límits d'este comtat de Prades, i ens hem d'imaginar l'infant Pere, el nou comte, no dalt d'un cavall, tot engalanat i tot bonic, i això no m'ho hem d'imaginar aquí dalt, sinó que m'ho hem d'imaginar dalt d'un ruc. Vale? Sentat allí dalt d'un ruc. Per tant, imagineu-vos, este Pere, dalt d'un ruc, al coll de Porrera. Per tant, fora dels límits del comtat, i li arriba Berenguer de Jorba, el notari de l'antic comte, juntament amb altres testimonis. Que el document enumera quins són aquells testimonis. Agafa les regnes del ruc i introdueix és a dir, agafa el ruc de les regnes i introdueix el nou comte dins al territori de Falset. Per tant, hi ha una primera presa de possessió. Aquella persona que era externa al comtat, ja el representant de l'antic comte l'introdueix a dins del territori del comtat. Això és el dia 4 de maig del 1342. El dia 8 de maig del 1342 es fa Falset i allí fan la signatura de tots els documents públics que formalitzen d'alguna manera aquesta presa de possessió. I a partir del dia 14 de maig, el que fa és este nou comte, que ja està instituït, Pere, se'n va a visitar totes les poblacions que formen part del comtat de les muntanyes de Prades. La primera és a Falset. Per tant, clar, aquella persona que ha de fer ha de prendre possessió de la vila de Falset. Per tant, segon acte protocolari del nou comte de Prades. Situen altra vegada, ara no sabem si dalt del ruc o no, però situen el nou comte de Prades, el situen fora de lo que són les muralles que delimitaven en aquell moment la vila de Falset. Situen fora, surt a fora de les muralles el notari, Berenguer de Jorba, en la seva mà dreta li agafa la mà dreta al nou comte i l'introdueix dins a la població. Una vegada portat de la mà dreta cap a dins a la població, el notari surt de la població i es queda fora. I el comte, també d'una forma simbòlica, el que fa és tancar les portes, s'està una estoneta dins i torna a obrir les portes, surt a fora i acompanya el notari cap a dins. És a dir, és la representació gràfica d'una persona que pren possessió d'un lloc. D'acord? Per tant, ja una vegada jo entro cap a dins, tanco la porta, ja la porta de casa meva, la torno a obrir i poso a disposició de tothom que pugui entrar dins a casa meva. Ja com a possessor d'aquella nova casa. I això ho va fent a totes les poblacions. El dia 18 ve aquí Tivissa. Per tant, home, en aquell moment tampoc no diu si venia en ruc o en cavall o en què, suposo que no venia caminant, però ens hem d'imaginar, més o menys, en aquesta persona, tot aquell conjunt de gent que venia de Falset, perquè diu que la següent població des de Falset, aquell document ens diu, la següent població va ser Tivissa. Per tant, possiblement ens hem d'imaginar arribant per aquí, més o menys, que venien a fer exactament el mateix. I el document ens diu que van fer això, van fer este mateix acte a les muralles de Tivissa. I aquí d'un dubte. Ens hem situat aquí. I us he dit que això d'aquí són muralles de Tivissa. Podien ser aquestes muralles? No ho sabem. No ho sabem. Si ja al 1342 les muralles de Tivissa estaven aquí. La meva opinió és que no. La meva opinió és que no. Per què? No. Perquè tenim un document del 1350, és a dir, 8 anys més tard,
en què el comte de Prades eximeix als pobladors, als habitants de Vandellòs, que formava part del terme de Tivissa. Ell diu, o el document ell diu, de vindre a Tivissa a fer les muralles. Per tant, els diu que no cal que vinguin a Tivissa a fer les muralles. És un verb molt genèric. Fer les muralles, què significa? Construir-les de nou? Sobre unes muralles ja construïdes, fer-les més grans, més fortes? Què significa? No ho sabem. Jo tinc la teoria de que al 1350 el que no havien de fer els pobladors de Vandellòs era construir aquestes muralles d'aquí. Per una qüestió que ara us explicaré, d'evolució urbanística de Tivissa. A més, al 1365 hi ha un segon document en què s'ordena a tots els habitants del terme de Tivissa, els de Vandellòs inclosos, a que vinguin a reforçar les muralles de Tivissa. Per tant, aquí sí que ja se fa servir una paraula molt més específica. 15 anys després se fa servir una paraula molt més específica, és reforçar unes muralles ja construïdes. Per tant, hem de pensar, i com així segurament era, que venien a fer més fortes aquestes muralles que al 1350 s'havien vingut a construir. Al 1365 la Casa Comtal de Barcelona, el rei Pere, que en aquell moment era el rei Pere III, el cerimoniós, o el punyalet, estava en guerra amb el rei Pere IV de Castella, per una sèrie de disputes territorials que hi havia. I va signar un decret en què va ordenar, el 1360 va ordenar que totes les viles que hi havia al Principat, si no estaven emmurallades, s'havien d'emmurallar obligatòriament, i si ja estaven emmurallades, s'havien de fer les muralles més grans i més fortes, perquè estem en guerra i tots ens hem de protegir. No? Per tant, este document del 1365, en què el comte de Prades ordena a tots els habitants del terme de Tivissa que vinguin a refer les muralles, segurament és aquelles muralles que es van construir el 1350, que les vinguin a fer més fortes, més grans, i si estaven una mica trencades en algun punt, que les arreglessin. Molt bé. Per tant, este comte, ara tornem uns anys més enrere, este comte que el 1342 se'n ve cap aquí a prendre possessió de la vila de Tivissa, tot i que ens situem aquí i que possiblement més o menys va entrar per aquí l'empedrat, per aquí baix, no hi havia tot això d'aquí, segurament no es va per aquí, tampoc no teníem el portal. I cap on se'n va anar? Se'n va anar a fer tot això al castell de Tivissa, que era el lloc on hi havia muralla i que era el lloc on realment era el símbol de poder aquí a Tivissa. Hi havia el castlà de Tivissa, és a dir, l'obligat a cuidar el castell de Tivissa, i era, per tant, el lloc on aquell comte podia prendre possessió simbòlica de la vila. I això és, els que sou de Tivissa o coneixeu Tivissa, ja sabeu que és on està actualment l'Ajuntament. Per als que no sou de Tivissa i no ho coneixeu, ara anirem cap allà i veurem on estava el castell. Molt bé, fos on fos, no podem assegurar al 100% on va ser, jo tinc la teoria de que és on anirem ara, ens hem d'imaginar la mateixa situació que us he explicat abans. Berenguer de Jorba, el notari del comte Berenguer d'Empúries, en aquell moment se torna a situar dins a les portes del castell, surt, mentre l'infant Pere estava fora, l'agafa en la seva mà dreta, l'agafa de la mà dreta, l'introduïs cap a dins, el notari surt del castell, se queda dins l'infant, comte, tanca, torna a obrir les portes i convida el notari i la resta de testimonis i alguns habitants de Tivissa, diu el document, a que entrin al castell ja com a possessor del domini del castell. Per tant, ja tenim això, tenim constituït el 1342 un nou comte de Prades i aquest és el motiu pel qual estem aquí. 1342, segle XIV, ens situem en un moment en què
sigui el 1350, 1365, ja us he explicat aquests processos de construcció i enfortiment de la muralla, que de fet teniu allà un document, bueno, teniu una plaqueta que us ho explica. Tot això d'aquí, clar, no surt del no-res. Tivissa, diríem que Tivissa no va sortir així com un rovelló, vale? Sinó que diríem que és víctima o és víctima de tot un procés d'evolució urbanística. Tenim un document de l'any 1173 signat pel rei Alfons el Just, el fill de Ramon Berenguer IV, que detalla quan fa esta donació als Castellvell, estos segons senyors de Tivissa, que diu que era Tivissa en aquell moment. I en aquell document, és un document molt curt, que crida l'atenció pel curt que és, en comparació amb altres documents de l'època, tenint en compte que són documents que parlen d'un procés immediatament posterior a una conquesta i, per tant, d'una voluntat inicial de colonització, és a dir, que arribin nous habitants aquí per fer productiu tot aquest territori i que els senyors tinguin rendes i puguin viure com han de viure els senyors, que han de viure bé, no, senyors? És un document molt curt. I ens diu que Tivissa únicament és un castell. I diu que té algunes possessions. Però ens diu parla de Tivissa com a castrum, com a castell. Castrum, a més, és una paraula també molt característica, i els que ens dediquem a això de l'edat mitjana ho identifiquem molt en un tipus de construcció molt determinada, que a més castrum no ens ho hem d'imaginar com un gran castell, sinó com un castell de dimensions no massa grans. Per si no, segurament hagués parlat d'una altra cosa, que hagués sigut una fortalesa, una fortitudine. Per tant, ens parla d'un castell i diu que Tivissa era només això, un castell. I jo us ho passaré. Nosaltres estem aquí. Això és la plaça del Portal. El castell era això que tenim marcat en verd aquí. Això que tenim marcat aquí, que és l'actual Ajuntament. El castell, com tot castell, més enllà del que és pròpiament l'edifici del castell, on estaven les estances, etc., té també tot un recinte al seu voltant emmurallat, que acaba de ser tota la zona on estava el pati d'armes, els cellers, els estables, etc. Per tant, més o menys és un espai que pels estudis que va fer un arqueòleg de la Universitat Autònoma fa uns anys, el Josep Maria Vila, més o menys l'hem de situar, els que sou d'aquí Tivissa, entre el carrer Murada i el carrer Sant Lluís del Figueres, més o menys. No arribant a estar a l'església, perquè no arribava a estar a l'església i després allà us explicaré per què. Si veieu, us vaig deixant algunes coses que us explico, així em seguireu tota l'estona, deixareu sol. Tenim, per tant, este territori del castell i aquí, a la Ribera d'Ebre, passa una cosa que no havia passat després de la conquesta cristiana, no havia passat enlloc. Hasta la conquesta del 1153 del territori de Siurana, tots els territoris que havien sigut conquerits per part de la Casa Comtal de Barcelona, i sobretot fins al 1116, que és la conquesta de Tarragona, tota la població musulmana que hi podia haver en aquell territori va deixar d'existir. Alguns morts, òbviament, per un procés de guerra, coses que passen, i uns altres per qüestions de migracions, és a dir, en el moment en què m'arriben invasors, marxo, me'n vaig aquí, perquè no em volen, per tant, me'n vaig. Tarragona sabem que va quedar totalment deserta. Tot el territori de Tarragona sabem que va quedar totalment desert. A Tortosa, quan hi va haver el 1149 la conquesta de Tortosa, va quedar el que és actualment, així a grans trets, l'actual comarca del Baix Ebre, i sobretot la part que queda entre Tortosa i Benifallet, se va mantenir població musulmana. La part que actualment correspon a la comarca del Montsià va quedar totalment deserta de població musulmana. Inclús
per estudis que hem anat fent, creiem que ja abans de la conquesta, de fet, ja no hi havia, o quasi no hi havia població musulmana. És a dir, quan van arribar els cristians, se van trobar un territori quasi de zero. A Lleida, també la població musulmana, excepte algunes zones, se'n va quedar molt poca. La Ribera d'Ebre és un dels llocs on aquesta tendència posterior a la conquesta se va revertir per una qüestió d'eficàcia, perquè si ens quedem en territoris on no hi ha gent, la terra no es cultiva sola. Per tant, les rendes dels senyors, si no hi ha ningú que sembri, si no hi ha ningú que culli, aquells senyors no tindran cap renda, això seguríssim. I el senyor, òbviament, aquell baró, aquell comte, no agafaran l'aixada i es posaran a cavar. Aquests són aquells que tenen l'os aquí, genèticament no podien tirar. Llavors, què passa? Han de tindre algú que cultivi, no? Per tant, afavorim que la població musulmana se quedi aquí. I és el que ens trobem a Tivissa. A Tivissa ens trobem que a la conquesta, 1153, el castell de Tivissa, el castell, passa a mans cristianes. Segurament població cristiana en va arribar molt poca, perquè fins al segle XIII no tenim evidències de que arribessin pobladors cristians. I la població musulmana, els que es van quedar treballant, se van quedar en això que teniu marcat de color groc. Perquè ens situem per la plaça del Caragol. Per tant, Tivissa, fixeu-vos que tenim segles XII, segle XIII, dos espais molt diferenciats. La zona del castell i la zona de població musulmana. Anem avançant. Segle XIII, sabem que arriben pobladors cristians, per tant hi ha una colonització del territori, i és un territori, una situació que canvia el que és la morfologia de Tivissa. Per què? Perquè, clar, tota aquella gent que venia necessitaven cases, necessitaven establir-se i poder viure en un lloc determinat. I què fan aquestes persones? Comencen mantenint l'espai de població dels musulmans, però comencen a expandir-se al voltant del castell. Comencen a baixar el que és actualment el carrer d'Avall, se comencen a situar i comencen a fer cases cap a tota aquesta zona d'aquí, també per detrás, cap a lo que serà o que és actualment tota la part de la Costa de l'Era, etc. I això d'aquí significa que la població es va fent més gran. I és aquell moment que tota aquesta població se situa cap al que, a partir del 1350, marca com a límit la construcció de les muralles. És a dir, les muralles que venen des d'aquí, segons el carrer Portell, segueixen més o menys per la plaça de la Baranova, carrer Murada, carrer del Sol. Per tant, tenim la constitució d'esta població, d'esta vila de Tivissa, marcada per aquestes muralles d'aquí. I aquí, en aquest moment, és quan hem de pensar també, i ara me'n vaig cap a la segona part de la xerrada, que ara m'anem cap allà, és la construcció de la Iglesia de Tivissa. A partir d'aquí entra la polèmica, de quan la Iglesia de Tivissa se comença a construir. Tenim diferents evidències que ens fan ballar una miqueta al cap. De moment no es pot... Jo, personalment, encara no puc assegurar quan hi ha el moment d'inici de la construcció de l'Església de Tivissa. La meva hipòtesi és que en el moment en què hi ha la primera arribada de cristians, molt minsa, molt poca, posterior a la conquesta del 1153, el lloc de culte estava dins en aquesta zona que pertanyia al castell, per una qüestió de seguretat i també per estudi comparatiu en altres llocs. És a dir, si jo acabo de fer una conquesta, se queda població, roman població dels que abans estaven aquí, per tant, molt feliços no devien ser, els nous pobladors que tenien, perquè a més són uns pobladors, no en parlaré, però a nivell de càrregues fiscals
els hi van posar moltíssimes càrregues fiscals en tot el que pot suposar el fet de que vinguin gent de cultura diferent, de religió diferent i que per tant mai hagin conquerit, molt contents no devien estar. Òbviament, una de les coses que feien aquells primers cristians que arribaven era construir un lloc de culte, com a símbol també de la seva nova realitat. I segurament aquella primera església se va construir dins el recinte del castell. A més, pensem també que segurament devia ser un edifici que tampoc no calia que fos massa gran, perquè la població que hi havia era molt poqueta, per tant, tampoc no es necessitava una església enorme per albergar en els moments de missa, oficis, el que sigui, poder albergar molta gent. Per tant, en un recinte relativament petit ja en teníem prou. No? Però, clar, arriba al segle XIII, arriba al segle XIV, que hi ha una arribada molt gran de població cristiana. La necessitat, per tant, d'un lloc de culte canvia totalment. Si abans només necessitàvem un lloc relativament menut, ara cada vegada més necessitem un lloc gran. A més, ens hem de situar també en un moment en què segle XIII-XIV, en què per part del bisbat de Tortosa hi ha també un inici i un auge, una voluntat de canviar totes aquelles esglésies romàniques per esglésies més grans. Les esglésies romàniques solien ser més menudes, totes aquestes que van ser conseqüència dels processos de conquesta cristiana del segle XII, i per tant volien que les esglésies fossin més grans i el que ells consideraven que fossin unes esglésies més boniques, perquè estèticament en aquell moment això del romànic no els agradava massa. I per tant, aquesta església de Tivissa també l'hem d'embarcar per aquesta segona causa, no només per poder tindre més població, sinó també perquè estèticament fos més bonica. I aquí tenim el que ara mateix anirem a la ciutat. I allà, si cas ja anem cap allà, ens podrem assentar als bancs i us explicaré tot aquest procés constructiu de la Iglesia de Tivissa. Volia donar la benvinguda a les terceres jornades de la reunió en Pensa. Avui és un dia complicat d'agenda, he arribat tard, no us podré acompanyar, però que sigueu benvinguts, esteu més que bé acompanyats de l'equip de govern i també per Jordi i l'Agustí, que són qui més coneixement té del nostre municipi, de la nostra història, i per tant, només donar-vos la benvinguda a Tivissa, disfruteu de les nostres muralles, del nostre castell, de la nostra església i passeu molt bona jornada. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Torna a fer tot el d'abans. Vinga, va. Tirarem per aquí dins del poble. Ara anirem, l'objectiu final és arribar a l'església. Però el que farem serà anar per aquí dins pel carrer d'avall, passarem veurem a l'esquerra la plaça del Mercat, que és el lloc on a partir del segle XIV d'alguna manera es vehicula la vida de la vila de Tivissa, a partir del Mercat, com passava a la majoria de viles i ciutats, i després anirem pujant pel Pla, passarem pel que actualment és l'Ajuntament, que era el castell, és a dir, el lloc aquell on ens hem d'imaginar que tot aquell protocol d'entrada i sortida del comte de Prades devia tindre lloc, per a després ja anar-nos cap a l'església. Per tant, això, anirem avançant sense anar fent parades. Per als que no sigueu de Tivissa, us direm que és l'Ajuntament actual, on estava el castell. Després ja anirem directament cap a l'església. Hem de pensar que és on es feia el mercat cada setmana o cada dia, això tampoc ho sabem. I llavors aquest barri que queda aquí darrere seria el barri islàmic i les cases del voltant serien les que es van fer ja en època cristiana entre el barri islàmic i les muralles. I ara continuem cap aquí, cap al castell i cap a l'església. Ràpida. Això era l'actual Ajuntament. Això era el castell. És a dir, aquí ens hem d'imaginar la construcció, l'edifici, que funcionava com aquell castrum que us parlava abans, que surt al document del 1173. No sabem si la porta originàriament estava aquí o estava més o menys podria ser aquí, per aquí.
Sí, més o menys, vale? Per tant, aquí ens hauríem d'imaginar, no? El berenguer de Jorba, que per aquí, va agafar de la mà dreta, amb la seva mà dreta va agafar la mà dreta de l'infant Pere, el va fer entrar aquí, l'infant Pere se va quedar dins, de fons, si va ser de cas. Es va tancar la porta i va tornar a obrir, va sortir i va convidar a Berenguer de Jorba els testimonis que venien a documentar tot aquest fet i també parla la documentació d'alguns ciutadans de Tivissa, els va fer entrar. Per tant, aquí tenim aquest primer acte protocolari, que ja una vegada surt, l'infant Pere ja era oficialment comte, bueno, ja era comte de les muntanyes de Prades, però era senyor eminent de la vila de Tivissa. Per tant, a partir del moment en què aquella persona surt d'aquí, totes aquelles persones que vivien a Tivissa ja li devien obediència. Però encara no s'havia instituït el vassallatge. Us he dit abans que això del feudalisme no només va de protocols, sinó que també va d'una qüestió molt important, que era el vassallatge, era l'homenatge. I aquest homenatge no el van fer aquí. El document que ens diu, aquell document del 1342, ens diu que una vegada surten d'aquí, se'n van cap a l'església. Les muralles, segons els estudis que s'han fet, anirien per aquest carrer d'aquí, per aquí. Per tant, ens hem d'imaginar també en aquesta gent, una vegada surten d'aquí, se'n van agafant este carrer Estanislau Figueres, que ens dona tota la volta i ens porta fins a l'església, fent el recorregut perquè allà, a l'església, a l'altar major de l'església, se farà l'acte d'homenatge. Per tant, refem este camí que vam fer tota aquesta gent, anem cap a l'església i allí continuarem en l'explicació. Com a nota també sapiguem que aquest carrer Estanislau Figueres, doncs, mort a finals del segle XIX, o sigui que tampoc és recent, antigament havia sigut sempre el carrer del Castell. O sigui que ja tenia una connotació toponòmica del castell. I ara anem, sisplau. Perquè Jaume té una pregunta. Que se supone que forces que han d'aquí per tot el que resta de Figueres. Això se suposa que eren construccions d'època medieval, de palaus que hi havia aquí. Posterior, sí. Ja d'època cristiana. Que després, doncs, a mesura que es van fer aquests palaus i després es van abandonar, es van dividir en parcel·les petites, que ja veus que hi ha arcs d'aquests gòtics, que hi ha mig en una casa i mig en una altra, o partits per la mirat, o sigui que és conversió de palaus en cases. Ara anem cap allà, cap a l'Ivet, Diferents ramats. Ramats. Una cosa poca és que